Bon dia, bona tarda. Avui estem per comentar un vídeo una vegada més. Jo sóc Eusebi i és un autor que ja porta 4 llibres, és autor d'una saga, que ja he comentat els altres dos, va per la cinquena. És membre del NIC, com jo mateix, novel·listes independents de Catalunya, autors que ens autoeditem nosaltres mateixos, perquè les editorials no volen saber res, o nosaltres volem saber res d'elles. Tot sigui dit. I es tracta de Joaquim Gallard i Cañas, el que conec personalment, un bon jan, un bon escriptor, molta agilitat amb les seves novel·les. És un gran escriptor de novel·la penso jo, les seves novel·les, novel·la negra, entre novel·la negra i novel·la d'acció. En aquest cas no és un detectiu, un policia, sinó un periodista. I el protagonista és el Cisco Oliveres, que ja el coneixem dels altres llibres, no? El primer era 13, primer de la saga, aquí comença tot. El segon, els existencialistes, que aquí ja fa un altre, és un altre argument, un altre cas diferent, diguem, del que lliga el primer i el tercer i el quart. El quart encara no l'he llegit, però properament ja el comentaré. Aquí el cas dels existencialistes que s'enfronten a una secta. La xarxa fosca, que aquest és el que comentarem avui. I finalment, l'últim, publicat a l'abril d'aquest any, La llegenda de l'insurgent per 4:15. És Joaquim Gallard i Cañas. Sempre els llibres, jo. Però bueno, els d'Amazon no donen la tinta de els altres que són editorials, no? Bé. Aquesta tenim aquí la xarxa fosca, que no comentarem avui, la tercera de la saga. Les aventures i desventures de Cisco Olivera, un periodista d'un diari cibernètic. La llegenda de l'insurgent, que està a la xarxa de la novel·la, clar, altres de ficció. Però no és ficció tots els panorames, tota la ciutat de Barcelona, tots els llocs físics que podem veure. La plaça Catalunya, carrer Tallers, plaça les Rambles. Això és perfectament, i està encapsulat amb l'any 2016. No? L'aventura aquí tenim, publicat per el podeu trobar a Amazon. Aquí una nota. La dedicatòria, vaig escriure el mateix Quim, el mateix autor, amb un pròleg dels agraïments i amb un pròleg, com diu ell, va dir de la gosadia de demanar-me el pròleg a l'escriptor Albert Costas, que també és membre del NIC. Albert Costas és autor que vaig comentar fa poc, de la novel·la Miserere, ambientada a cavall entre l'edat mitjana i l'època del segle XX, l'any 82. Ploma a la sang, aquella mirada, i un recull de contes de novel·la negra. I aquí tenim el pròleg, amb el seu nom, Ignasi Casa, que és el seu nom. L'altre, Albert Costa, és el nom, el pseudònim que té literari. I aquí ja comença la novel·la amb el capítol La ruleta russa. Bé, com ja em deia, és una novel·la trepidant, una novel·la que se pot llegir en poc temps. Jo, que sóc un lector dolent, entre la pila de llibres que tenim, els que ens agrada llegir, som lectors i escriptors, doncs tenen una pila de llibres, no? Inclús amics i coneguts que agafar-lo abans, passar-lo a la pila o llegir-lo, no? Perquè sembla que és conegut i l'has de llegir, no? Però
Tenim tots un grapat, que som lectors i tenim un grapat de llibres per llegir, no? Com ja he dit, és d'un llibre d'acció, un llibre trepidant, un llibre seguint les aventures del Cisco Oliveres, que és andalús d'origen, és adoptat a Catalunya, ell va parlant mig català, mig barbarismes, no? Que es va posant en cursiva l'autor. I en aquest cas, el segon tenia una secta, el primer lluitava contra el que són les grans èlits del món, no? Aquí les tornem a trobar com es veu a la portada, una xarxa, la xarxa fosca, que opera des de dintre de la xarxa d'internet més fosca que podem conèixer. A mesura que és cap llegenda urbana, que això és real, allà on s'esgrimeixen els assumptes més turbis i més foscos i més malignes, que no anomenaré pel seu nom per tinguem problemes de censura, com ja sabem, però que existeixen, és real. Tant en certa part les conspiracions que es parlen avui dia tot arreu i a les xarxes, però que té una base de realitat de les grans èlits o dels grans governants del món, no? Té episodis realment, sense ser una novel·la de terror, però té episodis realment terrorífics, com el que passa al metro de Barcelona, una antiga estació, ja ho descobrireu vosaltres, que està abandonada. Hi ha diverses a Barcelona, de vegades que hi ha 4 o 5 estacions que estan en desús o abandonades, i fa ús d'una, i és un episodi ja realment terrorífic, no? Després també el sòton d'on operava la gran xarxa que opera el món, però en aquest cas a finals del segle XIX, amb un soterrani que hi ha el descobriment d'uns edificis que realment el protagonista també no és el Cisco Oliveres i el seu diari que està a la xarxa, no? Que no ho publica en paper, però està a la xarxa, que és la insurgent, sinó que realment el protagonista també, tot el reguitzell de personatges que hi ha, sinó la ciutat de Barcelona. La ciutat de Barcelona és protagonista amb els seus carrers, els seus espais, la seva gent, sobretot Ciutat Vella, que és un veu protagonista, el carrer Tallers, on l'autor també va viure, i que coneix de primera mà d'aquell barri i tots els seus intrínsecs i les seves coses bones, les coses dolentes d'aquella barriada, no? Les Rambles, plaça Catalunya, Eixample, Passeig de Gràcia, no? És un món qui no visqui, que no conegui la ciutat de Barcelona, és una bona guia per tots els altres llibres, els 3, els 4, els 5 que hi haurà properament, per conèixer Barcelona, els seus intrincats, el món periodístic d'un petit diari de xarxa d'internet amb els grans diaris, no? Que poder té en les seves mans, que Cisco havia treballat també, que ja vam poder veure amb el primer volum, no? Bé, si us veu sinopsis del que és, però que a mi m'ha sorprès molt bé. Cada volum ens sorprèn molt, no? Cada volum fa poc vaig parlar amb ell, no? I intenta no fer nous temes, sé que potser el que canvia una mica, perquè crec que vull dir el 15 també va relacionat ràpidament, és una continuació ràpida, no l'he llegit, però d'aquest, de la xarxa. En canvi, el segon, els existencialistes, tracta dintre d'un cas nou, un cas a part, no? de les pistes que segueix el Cisco Olivera, no? Perquè igualment cada un d'ells més bo que l'altre, no? Primer fa la presentació de personatges, no és que els altres no vegin personatges nous, però tornen a sortir. Aquí, aquest tornen a sortir bastant els de la primer volum 13. Amb els existencialistes no tant, no? Que han tractat un nou cas, no? I bueno,
que m'he de dir, no? La portada, sí, la portada de Santi Gomà. Santi també és el membre del NIC, que és dibuixant i escriptor. Aquí molts agraïments hi és. Aquí, Santi Gomà. Santi Gomà va fer la portada del llibre i del següent dels 15 crec que també la fa ell. Deixa'm mirar, no petar-nos de... Sembla... Amb la gamba, no sentiu sí, l'ha fet ell, no? Aquí hi ha aquesta cita que hi ha aquí, que em sembla molt interessant i molt de suspens, molt sinistre, perquè és una de les coses del llibre que té el suspens. Realment, sí que sembla que, i no és per fer la pilota, o fer... sí, la pilota, no és cap altra paraula més, o perquè el conegui o per una alabança, sinó que realment la càrrega de suspens crec que un director com Alfred Hitchcock podria haver adaptat a les seves pel·lícules el llibre o part de la saga o fer un compendi de la saga, no? En si, no? Perquè té un suspens que té una trama i un suspens i unes gires d'argument i de trama que ja ho diuen molts autors supereditats, no? De grans editorials, que no hi havia ni la sola a les sabates. Ho sento, però per alguns, altres no, altres són bons, però com va dir, em sembla que l'Ignasi, l'Albert Costas, que escriu el pròleg, que aquí hi ha grans escriptors, grans genis, però uns són els editors, no? Tornem al crit al principi, no? I Joaquim Gallar i Canyes s'ho mereix. S'ho mereix. Sí, i tant. Bé, que és una gran lectura. Evidentment no comenceu per aquest, ni pel 15, ni pels existencialistes, encara que aquesta és una aventura més, ja he dit, més independent, sinó que comença per el seu primer volumen, 13. Aquest és el primer, perquè això anirà una mica de peu coix, no? Es podeu llegir, però anireu que moltes coses no les entendreu. I bé, vídeo sobre la xarxa fosca de Joaquim Gallar i Canyes.